els segles XV, XVI, XVIII, XIX, fins a pràcticament que apareixen els mitjans de comunicació a l'escola, eren els que eren. No fa falta que incidisca tampoc per a determinar com es podien transmetre les paraules. I que es puga dir des d'Andorra fins a Elx una parauleta en tots els pobles més perduts que durant segles han tingut una relació molt discreta amb la gent del poble del costat. En fi, la influència del castellà no era tan gran. Algunes paraules sí que són castellanismes, poden ser castellanismes, com per exemple la paraula cariño. Sí, és un castellanisme que apareix en el segle XVIII, però per altra banda tampoc passa res. Si tenim anglicismes de fa dels anys 80 i 90 i 20, i en definitiva no és que jo pretenga en el llibre de cap manera estimular a l'ús de castellanismes, ni de galicismes, ni de tal. El que sí que crec que és necessari, absolutament necessari, és despenalitzar els usos habituals dels parlants. Crec que és fonamental per una raó bàsica. Particularment els que us dediqueu a l'ensenyança, el problema que tenim amb la gent que aprèn la llengua és que creuen que no saben parlar la llengua, que la parlen molt malament, encara que la parlen perfectament. Encara que realment l'hagin mamat i assimilat dels pares, dels avis, sigui la llengua habitual, de relació a tot arreu, però així tot no hi ha absolutament cap xiquet que pugui pensar jo parlo molt bé la llengua. No. Si ell pensa, qualsevol persona, és que jo parlo molt malament la llengua. Ell és el principi bàsic del qual es mouen. I precisament despenalitzar totes aquestes paraules significa fer que els parlants recuperen la seva confiança en la pròpia llengua. Que fixeu-vos que en els catalans realment això no passa. A vegades ens podem trobar, des del mateix Josep Borrell, quan feia el discurs aquell del diumenge. No sé si heu sentit-ho, però, a veure, sense absolutament cap tipus de complex, utilitzava, en definitiva, el parlar espontani de la seva Lleida natal. I exactament igual moltes persones de les que entrevisten a TV3. I jo crec que és important, crec que és fonamental, que els parlants que utilitzen en funció ja de les seues necessitats comunicatives en un moment determinat, si escriuen un llibre, si fan una poesia, si fan un tractat de química o del que sigui, que sàpiguen utilitzar les paraules adequades, però que no pensen que parlar com parlen habitualment és parlar malament. Això és nefast, absolutament nefast, per a la vitalitat de la nostra llengua. I és des d'aquesta perspectiva que l'Acadèmia, en primer lloc, i amb els meus articles, en què intente no únicament donar compte del que ha fet l'Acadèmia, sinó, sobretot, intentar justificar el context i les necessitats en les quals, en definitiva, és dubtós i, per altra banda, està també en canvi constant la percepció que tenim del que és vulgar o no és vulgar. I, en definitiva, això és el que pretès. I si els presents i els no presents els aprofita, en definitiva, me sentiré molt afortunat que algú, sobretot els ensenyants, puguen aprofitar, en definitiva, el que intenta fer a través del blog i que Arben ha considerat convenient publicar un llibre, i crec que pot ser precisament un element decisiu per a poder donar-li una difusió més gran. Per tant, moltes gràcies per la vostra atenció i, sobretot, prengueu les paraules del llibre. Moltes gràcies.